Bueno, moltes gràcies. Ara, saltant-me el guió, com quasi sempre, m'agradaria dedicar-li aquesta marxa a un company fester d'Albaida que ens va deixar en maig, que era d'esta fila, de la fila de pirates, molt amic meu, molt amic de més gent que n'hi ha ací, i per ell va aquesta marxa. Per Lluís.